Comença l'era de la fantasmoteràpia. Si vols formar part del reduït grup d'escollits que ja ho ha provat, no ho dubtis. Posa't en contacte amb el fantasma. Hi ha diverses maneres de fer-ho. Pots visitar algun mèdium, que et traurà la pasta i no t'assegurarà el resultat, o pots utilitzar les xarxes socials, que són igualment misterioses i segur que m'hi trobes. Posa un like i deixa el teu missatge als comentaris d'aquest vídeo. El fantasma es posarà en contacte amb tu en el moment més inesperat. No tinguis por, sóc un esperit eteri i juganer. Ara és el moment de la democratització de la fantasmoteràpia. Fantasmoteràpia per a tothom. Des que he sortit al fantasma de la Lira, la vida m'ha canviat. Tothom em saluda pel carrer, inclús portant mascareta. Jo, des que vaig sortir al fantasma de la Lira, és que em sento tan lleugera, és que no tinc pes, no peso, puc volar. Em sento àgil, etèria, em sento magnífica. He recuperat la meva joventut. Doncs la veritat és que jo estic encantada. Des que em van donar l'oportunitat de protagonitzar un dels capítols de la gran sèrie El fantasma de la Lira, resulta que escolta'm, que triomfo. Allí per donde voy triomfo. Tothom se'm gira, els nois els porto bojos. M'encanta, m'encanta. Res, millor que el Tinder, no val la pena. Jo surto al carrer amb la mascareta i la bossa de paper i mano de santo, tu. El fantasma de la Lira ha canviat la meva vida, a millor. Abans pel carrer doncs, tothom em parava i em feia petons, abraçades. Suposo que es deixaven endur una mica pel meu magnetisme i ara, doncs, per sort, gràcies al que diu el personatge, doncs, em deixen en pau i mantenen la distància social. En temps de pandèmia és fantàstic. I tant que se m'ha canviat la vida des que vaig sortir al fantasma de la Lira. Ara estic bojament enamorada del fantasma. Ai, com m'agradaria donar-te un petó. Podem? Doncs la veritat que des que he sortit al fantasma de la Lira m'ha canviat la vida. M'ha canviat la vida. Ara no només soc un actor molt més versàtil, capacitat per fer qualsevol tipus de personatge, sinó que també he descobert que puc viatjar a qualsevol racó del món només amb un crom. I no només això, sinó que només posant-me una camisa ja sembla que vagi elegant, quan realment vaig amb pantalons curts i xancles. La màgia del cinema. Que sí, m'ha canviat la vida des que vaig fer el fantasma. Mira, en un dels dies de la gravació va aparèixer per allà, de la gravació d'aquesta sèrie, del fantasma, doncs va aparèixer el públic. I es va enamorar de mi. Tu creus? Doncs sí. I ara sóc una dona casada. Visc en una casa enorme. I em dedico al que més m'agrada. Conèixer molt. Des que he sortit al fantasma de la Lira, la meva vida ha canviat. Ara tinc més cabell i més negre.
des que vaig sortir amb el fantasma de la Lira no sóc millor actriu, ni sóc més guapa. Tot això és impossible. Però sí que m'he fet més modesta, més senzilla, més propera als altres. M'ha millorat una miqueta com a persona, si pot ser. Sortir el fantasma de la Lira m'ha canviat la vida, perquè ara veig que puc fer altres coses que no siguin rentar plats, rentar roba, netejar. Bueno, i ara sóc una actriu, i a més, també faig el de més.